Temps era temps, quan les espardenyes badallaven i els interessos farmacèutics no existien, allà perdut, en vés a saber quin país de l'Orient, més enllà de Matamona, vivia un savi molt savi en el cim d'una muntanya llunyana, molt llunyana, que diu que es deia Bessorí. Es dedicava a la reflexió i posseïa una gran saviesa i tan sols baixava a Catadau una vegada a l'any, o dos si plovia molt, el dia de la independència. Aleshores, tots els habitants es reunien a la plaça més gran del poble i sentien les seues paraules. Li feien preguntes i ell les contestava amb gran intel·ligència i bon criteri per a satisfacció i alegria de totes i tots. Un parell de joves molt amants de la broma pensaren a gastar-li una de ben grossa al savi molt savi que vivia en una muntanya llunyana molt llunyana. Tot era pegar-li voltes i més voltes i no trobaven res per fer-lo quedar en ridícul. Però com qui la busca la troba, pensant, se'ls va ocórrer com ho podien fer. I si agarraven una papallona entre les mans i li deien al savi molt savi que vivia en una muntanya llunyana, molt llunyana? Savi que tot ho saps. La papallona que tinc a les meves mans és viva o és morta? Si deia que era viva, tancarien les dues mans i la xafarien de forma dissimulada. I si deia que era morta, la deixarien volar. D'aquesta manera, segur que el farien fracassar. I com que el temps vola que dona gust o disgust, arribà el dia de la independència i el savi, molt savi, que vivia en una muntanya llunyana, molt llunyana, més enllà de Matamon, baixà al poble. Es trobaren totes i tots a la plaça més gran del poble, que per aquells anys era la plaça del Cuc. Va parlar el savi i va fer les seues reflexions. Van haver discursos i debats i a poqueta nit, quan ja hi havia qui estava per girar cua i anar-se'n cap a casa, alçaren la mà els dos amics. I amb grans salutacions i reverències, un d'ells li digué al savi: «Savi molt savi, qui vius en la muntanya llunyana, molt llunyana, tu que saps tantes coses? La papallona que tinc a les mans és viva o és morta?» I el savi, molt savi, que vivia en una muntanya llunyana, molt llunyana, es quedà mirant-lo fixament i va contestar: «La solució la tens a les teues mans.» I és així com dia rere dia tenim a les nostres mans moltes solucions, però preferim distraure'ns i mirar cap a un altre costat. Si volem avançar i que el nostre món siga un poquet millor, hem d'abordar les dificultats. Però sovint preferim distraure'ns i tirar-li les culpes als altres, tant si són polítics com si és l'equip contrari, pares i mares, professorat o l'alumnat, tant si val. I oblidem que nosaltres possiblement també tenim alguna cosa a fer en la solució, perquè poc es pot sense la implicació de totes i tots. Per educar a una persona no fa falta un mestre, ni que siga el més savi del món, sinó tota la tribu. En ocasions s'intenta buscar les solucions a Finlàndia, Corea, Singapur, Anglaterra, tant és, quan el més valuós està a les nostres mans. En la vida i en educació encara menys, no hi ha beuratges miraculosos, sí experiències i idees de les quals podem aprendre, però malgrat tot, al final, la decisió i la responsabilitat hauran de ser nostres i no les podem delegar. I el jove va mirar les seues mans, les va obrir i va veure com volava una preciosa papallona blava.